S'acosten les festes de Nadal i hem volgut parlar amb el representant d'un col·lectiu que es troba a la majoria de cases aquestes festes. Estem parlant del president del Gremi de Tions de Catalunya i per primera vegada en l'espai de Trencaclosques aquesta entrevista ha estat en directe. El president del Gremi de Tions no té mòbil i ens ha demanat que el vinguéssim a buscar a casa seva i que de camí a la Fira de Santa Llúcia de Barcelona doncs li féssim l'entrevista. I nosaltres doncs hem agafat el cotxe, l'hem anat a buscar i de camí cap a la Fira de Santa Llúcia de Barcelona doncs li hem fet l'entrevista que tot seguit escoltarem al Trencaclosques. Esperem que us agradi. Molt bones, avui tenim el nostre personatge en directe perquè ens ha dit que no tenia mòbil i que no podia fer-ho per WhatsApp. Tenim el president del Gremi de Tions. Benvingut. Sí. El veig una mica tens. No ho estic, No ho estic gens. Apa, què, anem per feina, que tinc pressa? Vaja, sí, disculpi. A veure, jo li volia preguntar, per començar, com es presenten les festes. Fatal. I això? Soc autònom. Ja ho entenc, clar, els autònoms paguen molt, no es poden posar malalts, quan es jubilen els hi queda una paga molt petita, però representa que vostès han fet diners, han estalviat i per tant els tenen un estalvi i tenen un bon matalàs per quan es jubilin no puguin compensar-ho. Tu ets imbècil, oi? Escolti'm, jo no li he perdut el respecte, comença molt malament, A veure. Tu saps com viu un autònom? Bueno, tinc familiars i coneguts que són autònoms i sí, sé que és complicat perquè estem en un dels països en el que es paguen quotes més altes i en canvi doncs els drets estan limitats. Mira, ara t'explicaré una. L'altre dia vaig anar al metge de l'assegurança, 3 mesos d'espera. Però vostè va anar a la Seguretat Social? No, el metge de l'assegurança, per privat. Però ara està així, es veu que els traumatòlegs tenen molta feina i no hi ha hores lliures. Bueno, escolta'm, que me'n vaig a veure el traumatòleg, em mira i em diu hem d'operar això s'ha d'operar. Ah sí? Cony, què tinc? S'ha de posar una pròtesis en l'articulació de la branca esquerra, al genoll. Escolta'm, noi, que soc un tronc, com collons vols que tingui genolls? Ah, sí, és veritat, perdoni. A l'articulació esquerra, a l'articulació de la branca esquerra, disculpi. Si pot ser, no digui renecs, perquè jo llavors aquesta publicació l'haig de classificar perquè la puguin escoltar nens. Si diu renecs no podré posar que la poden escoltar nens. Ai, ja tenim una altra comballa. Vaja, que resulta que els nens no poden sentir renecs, però llavors es connecten a YouTube, es connecten al TikTok... En fi, bueno, el que he anat dient, que em va dir s'ha d'operar això. I bueno, doncs va, quan podem operar? Perquè jo no puc caminar. Clar, perquè vostè és un tronc. Sí, imbècil, ja veig que ets imbècil. A veure, quan em puc operar? Doncs el doctor em diu no entra pel seguro. Com que no entra pel seguro? Aquesta operació puja molts diners i no entra pel seguro. Fotis! Però si fot 20 anys que estic pagant! Si com sóc autònom no he fet servir mai l'assegurança perquè no em puc posar malalt i ara que necessito que m'operis l'articulació de la branca esquerra em dius
que no es pot operar perquè puja molts diners. I què foto? Això, i què va fer? Collons, em va dir que anés a la Seguretat Social i que no anés pel metge de capçalera, que tardaria mig any a que em donessin hora, que me n'anés per urgències. I què va fer? Collons, me'n vaig anar a urgències. Arribo a urgències, eren les 5 de la tarda, i a les 8 em criden perquè entri a veure la doctora. Coi, a les 8 de la tarda? No, a les 8 del matí. A les 8 del matí? Però el dia següent? Sí, ets imbècil, oi? Clar, si arribo a les 5 de la tarda i m'agafen a les 8 del matí, és el dia següent. Ja, i què, com va anar? Collons, quin drama. Entro allà dintre, m'assento, i la doctora diu, què li passa? Dic, doncs miri, que venia, que em fa molt mal l'articulació de la branca esquerra, i què? I què li va dir? Se'm fot a plorar. I allà plorant, i plorant. Nena, escolta'm, que aquí el que té problema soc jo. I em diu, el seu problema no és res comparat amb el meu. Collons, jo dic, ara què collons foto jo? Dic, bueno, la vaig escoltar, tu, perquè si no em resulta el problema. I quin problema tenia la doctora? On va començar a explicar? Ens obliguen a fer més hores extres de les que diu la llei, ens les paguen a un preu més baix que l'hora normal, estem explotats, no tenim mitjans, cada cop tenim menys recursos. I, ostres, sí, és veritat que la sanitat pública està en una situació bastant complexa. Complexa? Hòstia, complexa, diu. I li dic, bueno, què fotem amb la meva articulació? I em diu, bueno, doncs, escolti'm, miri, fem una cosa, ara li farem unes proves, llavors farem els preoperatoris, i si es confirma el que vostè pensa que té... No, el que jo penso no, que ja m'ho ha dit un altre metge. Li puc passar l'informe? No, l'informe d'un altre metge no ens serveix, hem de fer els nostres propis informes, collons. Dic, bueno, i això ens portarà molt temps? Bueno, no calculi que si està en llista d'espera, una mica de sort, poder pel Nadal de l'any que ve. En sèrio? L'humor, un bo, pri. Ja, veig que està una mica complicat. Bueno, passem a un altre tema, si li sembla. Sí, clar, passem a un altre tema. Tu em vius a Sant Cugat? A Matadepera? A Pedralbes? No, jo visc a Ullastell, perquè m'ho diu això. No, és que em dóna la sensació com si estiguessis visquent en un altre món. Bueno, a veure, què em vols preguntar més? Ara s'acosten les festes de Nadal, que són les festes en què vostè agafa un protagonisme més important. Deu estar content que arribi el 25 de desembre, que serà el protagonista. Jo el protagonista? Jo el protagonista el 25 de desembre? Mira, el 25 de desembre arribo allà de bon matí, perquè molta gent em deixa al pati fins al dia de Nadal. Em cardo de fred fins al dia 25 de desembre. Llavors el 25 de desembre m'entren al menjador, perquè quedi maco, i em foten allà al costat de l'avet. I tot el matí sentim bronques, els de casa. Dic, vinga, correu, prepareu la taula, no sé què, els canelons, l'escudella, cony, que arribarà la família i encara té. Llavors arriba la família i tots rient. Què tal, feliç Nadal, i petons i abraçades. I després se senten a la taula i comencen a mamar. I quan ja porten una estona mamant, comencen a sortir draps bruts, saps? Draps bruts és aquella sèrie que feien per dietes. No, draps bruts, vull dir, que es comencen a treure retrets, comença a infilar-se la conversa, un fot un estrec per aquí, l'altre fot un estrec per allà, i quan ja estan a punt de liar-se hòsties, per sort algú diu, vinga va, anem a picar el tió! I s'aixequen els nanos, i comencen a fotre-li hòsties al tió, i escolta, em deixen les lumbars i l'esquena fet una merda, tu. Perquè a més piquen perquè volen que surti un regal molt gros. Clar, deuen treure confits, gominoles, els torrons... Tu, sí, ets imbècil. Escolta, una pregunta. Tu escoltes música? Sí, m'agrada molt la música. Quin tipus de música escoltes? Reggaeton, no? No, reggaeton no escolto. Escolto rock, música clàssica...
m'agrada molt la música dels anys 80 i 90. Hòstia, així ets un discapacitat. Escolti'm. Ai, no, perdona. No volia comparar aquest col·lectiu amb una persona com tu. Perdona. A veure, per què ho diu tot això? No, perquè dius cada bestiesa. Dius cada bestiesa. O sigui, els nens avui en dia, les xutxes els importa 3 collons si en mengen cada dia i a piles. Els nens el que volen és que quan li foten una tastarracada al tio en surtin iPhones, consoles, patinets elèctrics... Ja. Bueno, estem a la societat del consum. A la societat del consum, pel que té calés, clar. Pel que no té calés, no hi ha consum. A veure, anem a una altra pregunta. Per Nadal, per les festes de Nadal, vostè té competència. Sí, Amazon, AliExpress... No volia dir aquesta competència. Això què volies dir? Amazon i AliExpress són canals de venda. Canals de venda? Mare de Déu, senyor. Que has anat a fotre algun màster a ISADE, tu, o què? No tinc cap màster a ISADE, però vull dir que avui en dia hi ha més canals de venda. Per exemple, un canal de venda que hauríem de donar-li molt valor és el del comerç local, el del comerç proper, les tendes, les llibreries, els llocs on venen joguines i coses per reis. Les llibreries. L'altre dia me'n vaig anar a una llibreria que hi ha allà al meu barri a comprar el calendari de pagès. I estava allà dintre i només fotia que entrar gent amb paquets. I el paio que hi havia allà darrere el mostrador anar cridant: «Recogida o envío! Recogida o envío! Abran el QR del móvil! El siguiente! I un nen que hi havia allà diu: «Jo venia a comprar un llapis. Niño, vete al parque, que tengo trabajo. El siguiente! Hòstia, tu! Les revistes i els diaris eren de l'any passat, del 2024, i ja no venen revistes i diaris, només foten d'agència de transports. Sí, això és el comerç digital. El comerç digital. En fi, que el comerç de proximitat ha desaparegut, són tapaderes, ara tots són agències de transports. Aquí les calces i els mitjons es compren tot per internet. Ja no queda ni una sola botiga que representi res del que era abans. Escolta, i tu on compres els teus regals? Bueno, jo sí que intento posar una mica de cura i si puc comprar en alguna tenda del barri, doncs no ho compro per internet. Tu deus escoltar el Rufián, Tu ets d'esquerres, oi? Perquè tu ets d'esquerres i segur que tens casa teva, un apartament i 2 pisos comprats que els llogues, perquè, clar, els d'esquerres sou així. Els d'esquerres no voleu que els rics tinguin cases, però collons vosaltres, contra abans us jubileu millor. No, jo tinc casa meva, que tinc molta sort, tinc una casa de propietat que estem pagant, però és casa nostra. Oh, com es nota que no ets nascut a partir dels 90. Mira, jo també sóc dels 70 i, en canvi, estic vivint de lloguer. Comparteixo el meu pis amb 4 troncs més. Ja, bueno, a veure, tornem un altre cop al tema de la competència. Jo volia parlar dels reis. Els reis? Quins reis? Els reis Orient. No, els reis no, el rei. Com que el rei? El rei. Ara ja només hi ha un rei. I l'altre dia vaig estar parlant amb la Basca i amb el Yuso i vam quedar que només hi hauria el Melchor. Però hi ha el Gaspar i el Baltasar. Aquests són massa morenets. Com que són massa morenets? Què vol dir que són massa morenets? Mira, el Melchor jo crec que té un origen una mica estrany perquè té el cabell molt fosc. I el Gaspar directament és morenet. Però, escolti'm, vostè està parlant d'una forma molt despectiva. Què refereix, morenet?
Collons, morenet, els que venen aquí ens foten la feina, els que estan trinxant la sanitat pública, els que tot el dia estan delinquint, els que estan demanant ajudes i els hi donen calés per tot arreu, mentre que els d'aquí no ens donen ni un ral. Collons, els morenets, els que ens estan enfonsant a la misèria. Però vostè està parlant de la immigració i vostè el que està dient és mentida. Això no és cert. Hi ha dades públiques que demostren que la majoria de delinqüència és d'espanyols i que si no tinguéssim tota aquesta immigració tindríem problemes per d'aquí uns anys cobrar la jubilació. Entre altres coses, perquè són els que estan acabant de portar més infants que sabem el futur del nostre país. Hòstia, el futur del nostre país. Escolta'm, tu també deus donar diners a Open Arms, a Greenpeace... Bueno, no sé, faig el que puc. Hòstia. No, escolta'm, vés fent. Tu no deus ser autònom, oi? Tu treballes per un altre. Sí, tinc la sort de treballar per un altre, tinc la sort de tenir feina i estic en una empresa, una empresa privada. Ai, que ets pobre, desgraciat. O sigui, tu ets dels que va treballar perquè creu en un projecte, el dilluns va cantar, està feliç, tu no vius de peles, oi? Tu només vius de projectes, eh? No, jo dic de projectes, perquè si una empresa no té un projecte no té sentit de ser, però jo treballo per diners, clar, haig de pagar la llum, l'aigua, l'escola del meu fill... Ja. Doncs mira, jo sóc autònom i malauradament no m'he fet polític. I tots els problemes que hem estat comentant de la sanitat pública, doncs en part són perquè hi ha una colla de galifardeus que se'n van allà tot el dia, arriben de bon matí, se senten, al cap d'una hora se'n van a esmorzar, llavors tornen cap al migdia, apreten un botonet i voten el que els hi diu un altre que han de votar, i llavors se'n van a dinar, al Ventorrillo, ja no sé on, ja no sé quantos, i de mentre van passant riades i la gent les va passant putes, i ells hi, ha, i ells caguen amb la mare que va parir aquell, i ells caguen amb la mare que va parir l'altra, i ells van tirant, saps? I qui dia passa any empeny. I clar, i el reste doncs ens van pujant els impostos, i ells van vivint i es van pujant el sou, mentre que els altres amb prou feines ens posem d'acord per pujar l'IPC, saps? I així és la vida. I tu m'estàs preguntant que aquestes festes què tal? Doncs no ho sé, jo ho veig tot molt negre, no sé si ho he deixat prou clar. Bé, sí, és evident que tenim problemes, però aquestes festes són una bona oportunitat, doncs, almenys per uns dies descansar tots aquests maldecaps i centrar-nos doncs, a estar amb els que estimem i desitjar-nos doncs, que l'any que ve sigui millor. Oi, sí, millor sí que ho pot ser-ho, perquè pitjor no podem anar. Llavors, escolta'm tu, volia dir que això durarà molt més o què? No, la veritat és que quasi bé ja ho hem dit tot. Escolti'm, miri, això pretenia ser una felicitació de Nadal, o sigui, una entrevista que acabés amb una felicitació de Nadal. Li sabria greu, almenys acabar una mica bé. Bueno, amics i amigues, sigueu autònoms o no, desitjo de tot cor que aquests dies deixeu aparcats els vostres problemes. I si més no, compartiu una estona agradable amb els vostres familiars, amics i estimats i que passeu unes bones festes de Nadal. I l'any que ve, Déu dirà, salut i alegria! Doncs moltes gràcies. M'ha agradat aquesta forma d'acabar. Clar, com tu no ets autònom,